Doncs he començat una relació conscient, una relació, de veritat que crec que és molt especial aquest cop, una relació amb una persona que vull acompanyar en tots els seus moments de la seva vida. I ho vull dir des d'aquí, perquè és un compromís que em ve molt de gust fer. Vull acompanyar aquesta persona en tots els moments de la seva vida, sigui al matí acabant-se de despertar, sigui quan tingui un mal dia, gestionar aquest mal dia, què passa, com ens sentim, però sobretot creant una certesa de que la felicitat o la vida o el que sigui, el benestar, és algo que hem de crear dins nostre, no és algo que hem d'anar agafant de fora. I si m'ho donen de fora soc feliç, però clar, si m'ho deixen de donar, deixo de ser feliç. No, acompanyar-nos en aquest aprenentatge. És una persona amb la que vull tenir molta paciència i no atacar-la a la primera de canvi. I vull valorar-la perquè està fent coses molt difícils, molt divertides, està portant una vida que això no és fàcil en un sistema en el que estem. I he decidit, almenys durant un temps, dedicar-li una exclusivitat. No sé si després obrirem a més persones o el que sigui, és possible que sí. Però de moment vull una exclusivitat de fixar-me en aquesta persona, fixar-m'hi. Ser super tolerant, perquè és molt fàcil que ho passem bé en els bons moments. És tan fàcil saber que tens allà a l'altre que igual te n'oblides i ho dones per fet. Doncs no, aquesta vegada no vull fer això, aquesta vegada vull fixar cada dia. Mimar, tocar, acariciar, abraçar, tenir paciència, riure, vull riure molt amb aquesta persona i vull estimar-me-la sencera tota l'estona. I com alguns ja heu pensat, aquesta persona sóc jo mateixa.